Enric, quin avorrit. Ja més dies que jo em donissis per dormir. Vinga, anem a berenar? No, però tinc son. Vinga, Vale. escolta. Que voleu que berenar? Hola, Pau. Jo soc. Jo no soy llet. Marxando. Bon dia. Ai, que és de bo. Vaig a lloc. Però anava a jugar al play. Ai, quin enganxats. Mira qui xerra, que les 7 de matí ja estava jugant del sonador. Vinga, anem a fer alguna cosa. Per exemple, a què? Podríem anar a jugar una estona en el joc sagrat, no sé, futbol o alguna cosa. Jo no vull bé, però sí, jo encara estic un poc cansat. Vinga, te prendo un cafè i ja estàs. No. Ai, que no em queda. Vinga, s'ho porto. Ostres, que li mandat l'escola! Va, correu, correu! No, frena! No te casa, som coses perquè t'has quedat per mi. Va, vinga, mos hem d'anar, que la directora fa que hem de tancar l'escola. Sí, vinga. Sí, vinga, anem. Va.